Hola, bon dia. Avui és un dia simbòlic perquè és 14 d'abril i és també un dia simbòlic per al moviment de professors i ensenyants de filosofia perquè ens la trobem a Barcelona per demanar la presència de la filosofia al batxillerat i a l'ESO en un moment delicat, en un moment professionalment complicat, en un moment en què sonen tambors que no ens agraden gaire. En un moment en què necessitem reformar que els estudis humanístics tenen un sentit i en un moment en què necessitem reformar que sense filosofia difícilment hi pot haver ciutadania lliure. No estem defensant només que també les hores de filosofia al batxillerat, estem defensant una manera d'entendre la llibertat feta des del diàleg, feta des de l'anàlisi dels conceptes, i feta des de tot allò que la filosofia ens pot donar, és a dir, del pensament crític. Avui tenim una taula, com veieu, molt important perquè la situació és molt important. Avui tenim una taula de personalitats de primer nivell i de gent que ha dedicat molts i molts anys a l'ensenyament de la filosofia perquè la situació és suficientment complicada com perquè professionalment i cívicament diguem a tot arreu que davant els rumors de canvis en els programes d'ensenyament de batxillerat i de secundària, reivindiquem la filosofia en la mesura que reivindiquem un determinat model de societat democràtica. Per tant, gràcies per la vostra presència aquí i gràcies sobretot perquè en els vostres llocs de treball, en els vostres instituts, en les vostres escoles, reivindiqueu cada dia la filosofia de la millor i de l'única manera que es pot fer, que és fent bones classes, preparant bones classes, engrescant els companys i engrescant els alumnes. L'única possibilitat que té la filosofia de tirar endavant és no perdre mai la consciència cívica que hi ha al darrere, la consciència de la construcció de la societat que hi ha al darrere del pensament filosòfic. I vosaltres sou el millor exemple d'això. En aquesta sala veig gent que té un historial d'honestetat, de dignitat i de treball en llocs molt difícils des de fa molts i molts anys. Gent que ha dedicat tot el seu ofici a educar les nostres generacions joves i veig també gent molt jove amb ganes de continuar en aquest esperit. I una cultura és això, una cultura és el que l'Eugeni d'Ors en deia la santa continuïtat. Nosaltres hem vingut aquí a reivindicar la santa continuïtat, la continuïtat cultural que garanteix la filosofia. I en aquest esperit l'Ateneu Barcelonès com lloc obert a la ciutat, s'obre també en aquesta concentració en defensa de la filosofia amb una taula que ja us he dit que és important. Començarà parlant el company Jordi Bertran del projecte ARC, eh, una de les persones que porta segurament més anys en qüestions de didàctica de la filosofia, que ens farà una presentació de la problemàtica. Jordi. Gràcies. Benvolgudes, benvolguts. Una noia o un noi íntegrament educat és aquell que ha après que la vida cal que hom decideixi, que no hem de deixar que ho facin les circumstàncies, les altres persones o, pitjor encara, el temps. Que és perillós acceptar sense jutjar. Que cal compensar la nostra tendència a la credulitat, al fonamentalisme i a l'exclusió. Que amb totes les seves imperfeccions i limitacions, la ciència és la millor font de saber de què disposem. Però que, malgrat això... La ciència no ens dona una guia per la nostra vida individual o col·lectiva. És una persona que s'ha donat que el que val la pena al capdavall és una existència humana digna i que ha vestit, si més no un esborrany, dels valors que l'orientaran vers aquesta existència plena. Crec que aquests objectius són ampliament compartits pel millor de la nostra societat. Tanmateix, si repassem els programes concrets de les àrees i matèries del nostre sistema educatiu a secundària, Només en trobem uns que hi apunten directament, els programes de les matèries de filosofia. Malgrat l'abast de la missió que se'ns encomana, les successives reformes de l'educació, disortadament transformada en camp de batalla ideològic per obra de think tanks com el comandat per un expresident del govern estatal, han derivat vers uns aprimament de les matèries relacionades amb la filosofia, l'ètica, la introducció de la filosofia, la història de la filosofia. Per això som avui aquí, perquè coherentment amb els objectius mencionats defensem que s'ha de preservar el caràcter comú d'aquestes matèries, que s'ha de garantir el marc horari que permeti impartir-les amb dignitat i que s'ha de dotar als centres de suficient professorat especialista capacitat. Permeteu-me afegir dues consideracions. En primer lloc, dic que per servir els objectius mencionats cal un enfocament de l'ensenyament de la filosofia a partir dels problemes. Per això cal començar defugint la tentació propedèutica que valora els continguts perquè serveixen de pont per a d'altres continguts. La ciutadania serveix per l'ètica, l'ètica de quart serveix per la filosofia de primer i la filosofia de primer per la història de la filosofia de segon i la història de la filosofia de segon suposo per seguir estudiant eh, filosofia. Un enfocament a partir dels problemes fa que cada contingut tingui un valor intrínsec i no necessita excuses propedèutiques. Per expressar-ho una imatge, els currículums de filosofia no, han de, tenir, no han de tenir un desplegament lineal eh, amb, branca, amb les branques corresponents, sinó que cal desenvolupar-los com diverses espirals ascendents que es van ampliant i entrellaçant a través dels cursos. Donar importància als problemes no implica menys tenir els textos de la història de la filosofia, almenys els darrers cursos de secundària, no entraré en la qüestió de filosofia per nens, que per cert ara estan celebrant eh, eh, un aniversari i, i són un, un referent important per l'ensenyament especialment primari, eh, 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 almenys en els darrers cursos de secundària deia no hi ha un vertader ensenyament del filosofà que no hagi de fer peu en els escrits de filòsofs i filòsofes, que són l'aliment del pensar però precisament el que ens permet copsar la riquesa d'aquest aliment és el problema plantejat en l'avui. Faig aquest èmfasi perquè em sembla que de vegades donem per suposat que l'orientació històrica justifica per si sola eh, que allò que eh, la, la, el caire filosòfic d'allò que s'ensenya quan en realitat de vegades veiem transformada la història de la filosofia en una pura narració de sistemes oposats sense relació amb els problemes i veiem el tractament dels problemes transformat en un catàleg de respostes donades al llarg de la història. Ras i curt, hi ha maneres no filosòfiques d'abordar la història de la filosofia. Partir dels problemes facilita allò de l'ensenyar a filosofar, resumit en les conegudes cites de Kant o Wittgenstein. Per això, l'aprendre i ensenyar a filosofar és més fàcil de dir que de fer, perquè segona consideració, la pràctica del filosofà secundària requereix un compromís profund del professorat amb la didàctica. És a dir, amb la creació de Marx on l'alumnat aprengui tot allò que proposava més amunt. I la didàctica, en alguns casos, és una assignatura pendent en la formació del professorat. Hi ha docents, no només del professorat antic, entre cometes, sinó del nou, que segueixen creient que la formació de la facultat, tautològicament, faculta per donar el tema o autor que sigui. En canvi, qualsevol professor o professora que hagi reflexionat sobre la seva pràctica, que no inclou tot el professorat que fa anys que ensenya, perquè la sola pràctica sense reflexió només crea escuts, insensibilitat intel·lectual i emocional. Qualsevol professor o professora reflexiu sap que donar i ensenyar són dues coses diferents i que el primer, el segon i fins i tot el tercer curs que un va impartir uns continguts, ho va fer de manera menys efectiva que en cursos posteriors. Però també disposem de múltiples mostres d'aquest compromís profund del professorat de Filosofia amb la didàctica, alguns d'ells inèdits en altres especialitats de secundària. Els grups territorials de l'Empordà, de Girona, de Mataró, de Lleida, eh, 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 d'Igualada, de Tarragona, el grup de diàctica de la filosofia de la Societat Catalana de Filosofia, l'activa llista de correu Filolist i la Joia, que és el lloc web del CREAIF, el Centre de Recursos per l'Ensenyament i l'Aprenentatge de la Filosofia, i el projecte que hi ha del de, que li diem la mare de tots els Moodles, que és, és un intent de eh, recollir aportacions des del punt de, de vista de, de les TIC eh, aquestes dinàmiques se'ns en activitats que engresquen professorat i alumnes, com les jornades de filosofia de l'Alt Empordà, el concurs d'aforismes dels cinc instituts de Sant Cugat o les successives edicions de la mostra de fotofilosofia que l'any passat va plegar milers d'alumnes de més de 50 centres dels països catalans. Però professorat excel·lent i alumnes engrescats juguen en un camp cada cop més petit, la seriositat dels objectius que la societat ens confia exigeix un camp adient. Insisteixo, mantenir la presència de les matèries d'ètica i filosofia allà on són i atribuir-hi més hores sense perdre el caràcter comú. Això seria la lletra gran, però també hi ha una lletra petita que consisteix en que Eh, cal que els centres ofereixin l'optativa de psicologia i sociologia i cal que quan es determinen les plantilles de contingent de, contingent de cada curs i queden hores de social i d'ètica, les direccions no demanin per sistema un professor de geografia i història, sinó un de filosofia, cosa que a més li permetrà cobrir la demanda que segur que n'hi haurà d'aquesta optativa interessant i formativa que és la psicologia i sociologia. No necessitem grans laboratoris ni instal·lacions en la tasca d'enfilar les generacions, que és la tasca de l'ensenyant, els de filosofia només necessitem espais i temps per crear comunitats de diàleg on s'aprengui a través de la paraula enraonada que, com deia Sócrates, una vida sense examen no val la pena de ser viscuda. No demanem ni més ni menys. Moltes gràcies. Bé, a continuació tenim el senyor Lluís Font, filòsof d'ofici i secretari de Polítiques Educatives de la Generalitat. Li agraïm que ell mateix s'hagi ofert a venir aquí precisament perquè ens sembla que és molt important que l'administració pública prengui consciència de la necessitat de la filosofia i ens interessa molt escoltar el que ens pugui dir en la mesura que els professors de filosofia, que comencem a ser una força organitzada, necessitem confiar en les institucions d'aquest país. Necessitem molt seriosament que la filosofia ocupi un lloc central en l'ensenyament, no només com a qüestió professional, sinó com a qüestió civil. I en aquest aspecte vull agrair molt a la Generalitat i al, institucionalment al secretari de Polítiques Educatives i personalment al, al filòsof Lluís Font, que estigui avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Bon dia. Fa unes setmanes em vaig reunir al departament amb una comissió de professores i professors de filosofia de secundària que em van explicar la seva visió de l'estat de la qüestió, vàrem compartir les premisses i em varen informar d'aquest acte. A mi em va semblar que era interessant assistir-hi purament a l'auditori, però em van demanar que pogués també fer una intervenció i això és el que faré a continuació. Us he de dir que no em podré quedar tot l'acte perquè he d'anar a un altre lloc i em sabrà greu no poder escoltar el diàleg que es pugui escenificar. Si hi ha algú que té qüestions que, que li sembla que és important que jo conegui directament a través de la comissió de professors i professores, si ens els voleu fer arribar o en un altre moment poder continuar aquest diàleg, estic obert. Jo crec que els moments actuals reclamen que puguem parlar de tot obertament i, i posant sobre la taula tots els punts de vista existents. Jo començaré explicant una experiència personal i després en faré una breu reflexió. Un diumenge de l'estiu passat, la Comissió d'Educació dels Indignats es va convocar, es va autoconvocar a l'entrada del Departament d'Ensenyament. Era prèvia a una famosa manifestació massiva que va ser posterior als actes aquells que passaren al Parc de la Ciutadella i al el Parlament. Els indignats volien reivindicar que eren un moviment pacífic, i ho feren amb una manifestació molt exitosa. Jo m'hi vaig presentar, vaig pensar que com que venien al departament i s'instal·laven davant de la nostra seu, era convenient donar la cara i intentar conversar amb ells. I la veritat és que escenificàrem un diàleg, una interpel·lació molt molt interessant, molt intensa. Com que hi havia altaveus, van anar baixant veïns i vam acabar uns centenars de persones doncs, conversant sobre un seguit de coses. Jo després em van invitar a participar en altres assemblees a la plaça Catalunya i vaig anar-hi. Tot això ho dic per una de les coses que jo n'he tret com a conclusió d'aquests diàlegs. Ells em van plantejar quatre qüestions. Una, una crítica a les decisions que llavors estaven prenent, molt agra en alguns moments, molt accentuada, és a dir, evidentment tenien les seves raons. Però després, més enllà d'aquests elements conjunturals, van posar sobre la taula tres qüestions Almenys aquesta és la lectura que jo n'he fet a posteriori i he tingut ocasió de compartir amb altres foros de directors d'escola, etc. Perquè em sembla que en el fons expressen un cert moviment tectònic de la societat catalana o almenys d'alguns sectors. Un d'ells és una crítica política a la política. Jo tenia un a priori més aviat poc receptiu al moviment dels indignats perquè em semblava que era una crítica fàcil a la política i això a vegades deriva en moviments d'extrema dreta. I em vaig adonar que en el fons hi havia unes ganes de purificar la democràcia, els mecanismes de participació, allò que diu l'inerarity, que els joves, perquè bàsicament eren joves, els preocupa la política però d'una altra manera. Bé, aquest és un tema que, que dic però que no val la pena desenvolupar. El segon era un, una consciència que el futur no tornarà a ser com era el passat, que aquesta crisi no és l'interval entre dos moments de plenitud, sinó que res serà igual. I aquí van argumentar tot el tema de la tasa Tobin, etc. I també parlaven de si mateixos. Persones que havien fet una carrera, havien estudiat un màster i es trobaven que a l'hora de rebre la recompensa dilatada en el temps, aquesta no arribava i havien de marxar fora. Deixo aquest segon tema. Però el tercer feia referència a l'educació i a l'ensenyament. Un d'ells em va dir, on queda el llatí? Jo crec que no m'ho va dir per interès filològic estrictament. I anar estirant del fil em plantejaven. Heu omplert les aules d'ordinadors, heu insistit molt en la didàctica i en les metodologies, però on queda la pregunta pel sentit? Allò que és fonamental. Les humanitats, aquesta capacitat crítica i dialèctica, no sé si estic d'acord amb tot el que explico, però ho faig com a constatació que hi ha un moviment que ha estat important i que ha posat sobre la taula, per sorpresa, almenys meva com a interlocutor, aquesta qüestió. És a dir, quin projecte teniu pels infants i joves d'aquest país? En una assemblea posterior a la plaça de Catalunya, una famosa sindicalista d'Usteca a propòsit d'aquest tema va dir potser no són les humanitats però sí que és aquest esperit crític, aquesta lucidesa, aquesta capacitat d'entendre la realitat i donar-hi una resposta personal que no sigui el simple reflex d'allò que en cada moment les modes poden imposar. Serveix això com a preàmbul fins i tot els moviments de nova generació que s'escapen als convencionalismes posen com un eix de la seva reflexió la importància de meditar sobre el sentit del que fem, sobre allò que està més allà de la immediatesa, sobre les grans qüestions que diria Bàtimo, a vegades les urgències ens impedeixen afrontar aquestes grans qüestions. En un món que canvia vertiginosament, que alguns eh, denominen líquid, potser és més important que mai que els nostres infants i joves tinguin una entitat personal, tinguin un, un eix estructurador. I em sembla que les humanitats, i especialment la filosofia, sobretot a secundària, ens han d'ajudar a, a unir un munt de qüestions, un munt de coneixements, donant entitat pròpia als infants i als joves. Jo crec que el filosofar, el reflexionar, el posar se en el sentit profund i pregon de les coses és fonamental. Quan més es mou l'escenari, quan més canvia l'entorn, més important és que les persones forgin una identitat pròpia, tinguin unes quantes conviccions, però no moltes, però sí prou sòlides i assentades. I em sembla que l'espai curricular d'assignatures de filosofia, d'humanitats, la relació personal amb mestres que són filòsofs, que ajuden a créixer i pensar, és més important que mai en el nostre moment educatiu. Nosaltres, com a govern, hem insistit molt en el tema de, de la lluita a favor de l'èxit educatiu. M'agrada més aquesta formulació en positiu que la negativa, que és el fracàs escolar, perquè entenem que això permet dues coses. Una, que tu despleguis el teu potencial, les teves diverses capacitats, aquestes intel·ligències múltiples, perquè si no ho fas, en el fons, la condició de possibilitat de la teva llibertat deixa de ser. I en segon lloc, perquè necessitem el talent de la nostra gent, d'aquests 7 milions i mig de persones que són el gran actiu que tenim com a país però per poder desenvolupar a fons aquestes capacitats, aquestes intel·ligències múltiples, cal una certa argamassa, no sé si la paraula és correcta en català, que relligui, que uneixi, que doni unitat, que eviti la simple justa posició de coneixements que cap d'ells acaba sent significatiu i que no dona una visió prou acurada de la realitat. El sociòleg Richard Florida, en un llibre famós, Les ciutats creatives, parla d'aquestes grans ciutats que són el futur de, de del món, que seran desenvolupades, que podran ser competitives en la societat del coneixement i on les persones joves trobaran llocs de treball de qualitat i per tant hi haurà una societat del benestar potent. I ell diu perquè això es produeixi i Barcelona i els seus entorns és una d'elles, cal combinar les tres T's. La T de la tolerància, la T de la tecnologia i la T del talent i el talent no només del vèrtex de la piràmide, de les elites intel·lectuals i professionals, sinó del conjunt de la població, cadascú en el seu àmbit. Però perquè aquest talent sigui efectiu, perquè el fracàs escolar no sigui un llast del nostre país, un llast del nostre país, necessitem que tot aquest coneixement, tot aquest procés d'anar desenvolupant les pròpies capacitats estigui ben relligat. I crec que el paper del filosofar, del pensar, d'anar més enllà de les obvietats, també és aquest a part que ens fa partícips d'una història i d'una tradició, ens ajuda a projectar el futur millor com a ciutadans i com a poble. Gràcies. Bé, eh, continuem doncs, l'acte amb el company Pere Martí Olivella, eh, membre de, de DOC, Filosofia Secundària, l'associació que des d'allà de ja fa més de 10 i més de 12 anys i més de 15 segurament eh, ha intentat o ha, ha agrupat tots els professors de filosofia eh, amb la idea de millorar la nostra pràctica docent, automillorar-nos. Avui en dia he de dir-ho, i em penso que hem de dir amb un cert orgull, eh, segurament la gent de filosofia hem arribat a elaborar una quantitat de materials per internet, una quantitat de materials eh, a través de les xarxes socials, etcètera, etcètera que en ciències socials a Catalunya segurament ningú més ho ha fet. Estic pensant en el treball que ha fet l'Anna Sarsanedes amb el CREAIF, estic pensant en el treball de la llista Filolist, estic, estic pensant en moltes, moltes pàgines web de molts companys que alguns dels quals esteu aquí. I eh, em sembla que tot això no hauria sigut possible si des de fa molt temps en Pere Martí Olivella i els seus companys de l'associació DOC no haguessin pres consciència de que, com deien els clàssics, l'alliberament dels oprimits ha de ser obra d'ells mateixos i l'autoformació dels professors ha de ser obra d'ells mateixos. Per tant, no només li vull donar la paraula al Pere Martí Olivella, sinó que també li vull donar les gràcies. Sí. Bé, eh, doncs, eh, molt agraït per les paraules eh, del senyor Alcoberro. Eh, també abans de començar he de dir que fa goig sentir de la veu d'un dels màxims responsables del Departament d'Educació el que acabem de sentir respecte al paper de la filosofia en els ensenyaments dels futurs ciutadans. Després cal veure com això s'articula en les polítiques educatives concretes, però de moment fa goig sentir-ho. No és el que estem acostumats des de fa molt de temps a sentir. I efectivament, la raó de la meva presència a aquesta taula és un cert, em permetreu, un petit auto-homenatge de la gent que hem estat des del començament en aquesta associació ADOC, de la qual més o menys en aquests moments faria uns 20 anys de la seva trajectòria. Per tant, em permetreu que doncs, rememori alguns d'aquests temps que... que constitueixen un passat llunyà però encara molt present. Tot just acabat d'incorporar el seminari de filosofia de l'Institut Eugeni d'Ols de Vilafranca. Els companys ens vam començar a preguntar què passava amb la filosofia i la reforma. No teníem pràcticament cap informació, però teníem algunes inquietuds. I vam començar a preguntar, a buscar assessorament, parlar amb inspectors, i totes les notícies que rebíem eren més aviat poc tranquil·litzadores. És a dir, eren eh, absolutament eh, en, doncs, eh, preocupants. A partir d'aquí vam iniciar una tasca de posar-nos en contacte amb els seminaris d'instituts, eh, a buscar la manera de coordinar-nos i vam iniciar un seguit de viatges, reunions, eh, <coughs> entrevistes circulars, que al cap de tot temps doncs, van donar lloc a l'aparició d'aquesta aquest, espècie de logotip, ad hoc, per referir-nos als grups de professors que més assiduament ens havíem involucrat eh, en aquesta tasca de protesta i reivindicació. Eh, jo he de dir que personalment eh, van ser per mi uns anys eh, apassionants, d'aprenentatge, de viatjar, conèixer entrevistar-se molta gent a l'administració. En aquells moments hi havia Maria Àngels González Estramat, en el lloc que ara ocupa el senyor Font, el Pere Solà, que alguns de vosaltres recordareu i altres, evidentment, no n'heu sentit parlar mai. Vam parlar amb professors universitaris, el senyor Sales, el senyor aquí present, la senyora Victòria Camps, el senyor Cifuentes, a Madrid. Jo vaig conèixer i compartir estones interessants, intenses i molt estimulants amb molts companys, per descomptat, a l'Àngels i al Ramon, que després han estat els que han mantingut la torxa durant tot aquest temps, l'Albert Piñero, que també està aquí, eh, també amb el Norbert Bilbeny, que vam tenir ocasió de conèixer-nos eh, a partir d'aquesta tasca de reivindicació de la filosofia. Jo havia sigut alumne seu, quan, em sembla que va ser la primera classe que va impartir, però eh, en aquell moment encara no... No havíem arribat a tenir un contacte com vam tenir més tard. El Jordi Beltrán està aquí també a la taula. Eh, posteriorment jo vaig entrar a l'equip directiu del nou centre on vaig estar destinat i a partir d'aquí les tasques de direcció em van anar allunyant de l'activisme la, directe i des de llavors només he fet que estar al dia anar seguint a distància gràcies a, als diferents webs que s'han mencionat el web d'ADOC, a la xarxa Firulis. Quin és el el camí que tot plegat va seguint. A banda d'aquest calí humà que he volgut reflexar perquè per mi va ser una etapa extraordinàriament productiva des del punt de vista humà, eh, avui em pregunto què en queda al cap del temps de tot allò. Eh, aquell impuls que ens va portar a moure'ns amb aquella intensitat tan extrema a mitjans de comunicació, ràdios, teles, diaris, conferències, taules rodones, visites a centres, entrevistes amb universitats, amb l'Institut d'Estudis Catalans, amb la Societat Catalana de Filosofia, col·legis d'agenciats, administracions, sindicats... Bueno, eh, què queda de tot allò? Sembla que quan nosaltres vam començar teníem al cap la idea de salvar la filosofia, perquè vèiem que la filosofia desapareixia dels instituts i volien salvar-la. Un objectiu que he vist des d'ara, eh, i en aquell moment algú ja m'ho va refregar per la cara, algú més veterà que nosaltres, certament sembla una mica presumptuós i pedant. En la filosofia eh, potser no cal que ningú la salvi. I per descomptat, si algú la salva, no serem pas nosaltres els, els professors que està amb l'art. Des de llavors, per cert, prefereixo referir-me a mi mateix com a professor de filosofia, més que com a filòsof, per estar una mica més eh, tocant de peus a terra. Quin era doncs, l'objectiu que perseguíem? L'objectiu que perseguíem és el que encapçala encara el nom d'aquestes jornades, salvar la filosofia a secundària. Clar, aquesta és una empresa en principi menor, no? però reconec que més ajustada a les nostres possibilitats. El problema és que aquesta empresa, salvar la filosofia a la secundària, eh, a més de disminuir l'alè èpic que tenia l'objectiu anterior i tots necessitem algun, algun moment d'èpica, si no malament, ens porta sempre llavors i ara ja a una disjuntiva que eh, no deixa de ser notjosa. Quan es plantegem salvar la filosofia secundària espantegem plantegem salvar la filosofia o salvar el, el nostre treball impartint classes de filosofia secundària. Eh, vist en perspectiva, i si una cosa he pres des de llavors, és que la reivindicació professional no ens ha de despertar cap recel, cap ni un, eh, és perfectament legítima i és compartida per tots els sectors professionals i fins i tot és necessària si ens penem seriosament la nostra feina. Per tant, la reivindicació professional crec que ha d'existir, és necessària. Si no, seria un mal símptoma. Però convé discriminar, convé distingir quan estem davant d'una reivindicació professional, com ha fet el Jordi molt clarament, al referir-se a les condicions laborals o a la presència en el currículum, etc etc. i quan és una reivindicació d'un altre tipus. El que passa que quan és la reivindicació d'aquest altre tipus també s'obre un ventall complex. Es tracta de salvar la filosofia, i ja hem vist que no, almenys això m'han convençut. Es tracta de salvar la qualitat de l'educació, es tracta de salvar l'accés a l'esperit crític i a la capacitat de raonament dels alumnes? Es tracta de formar els alumnes en aquelles tradicions humanístiques sense les quals la seva formació quedaria coixa? Això obre un altre interrogant. Quins altres aspectes de la tradició humanística s'han de, salva, de salvar, s'han de preservar? El llatí, la història de l'art, la història de les religions, la literatura... Es tracta de fornir als alumnes, als futurs ciutadans, d'aquelles eines imprescindibles perquè puguin comprendre allò que passa al seu voltant i puguin intervenir-hi decidint amb autèntica llibertat. Bé, no deixen de ser objectius ambiciosos, malgrat que abans he dit que estàvem més tocant de peus a terra, no deixen de ser objectius ambiciosos. Per això es genera una pregunta subsegüent. I aquells sistemes en els quals la filosofia no hi és present? es pot assolir una bona formació sense la presència de la filosofia. És evident que hi ha molts sistemes educatius en què o bé la filosofia no hi és o bé hi és d'una forma inferior en quant a, quant a quantitat d'hores respecte al nostre. I segurament nosaltres no podem preuar-nos de tenir un sistema educatiu que sigui modèlic en comparació amb aquests altres. La conclusió seria, doncs, que per avançar en un sistema educatiu cap a millor el que s'obre és la filosofia? Aquesta era una de les conclusions de la reforma. La reforma anava cap aquí. La meva opinió no és aquesta, evidentment. Si hi ha alguna raó per la qual el nostre sistema educatiu, doncs, malgrat els esforços que es puguin fer des de l'administració educativa, està en condicions d'inferioritat amb d'altres no és justament per la presència de la filosofia. La presència de la filosofia més aviat és un luxe. I no és una valoració meva, és feta per un professor, en aquella època vam tenir molts contactes, un professor que treballava als Estats Units, que en coneix el sistema nostre, va dir, però quin luxe teniu aquí? Un luxe no en el sentit pejoratiu, és a dir, allò que és innecessari i, per tant, superflu per excessiu, sinó en el sentit d'allò que és d'extrema qualitat i infreqüent. Per tant, si ho tenim, protegim-ho, conservem-ho, perquè no, no ho tenen a tot arreu. Com evolucionarà el tema en el futur i per què en el passat s'ha qüestionat si nosaltres n'estem convençuts i si fins i tot els responsables polítics admeten la seva transcendència? Per què s'ha qüestionat i s'està qüestionant? Perquè en un moment determinat es volia fer desaparèixer de la secundària, perquè aquesta era la, la conclusió inicial de la reforma. La filosofia desapareixia a la pràctica de la secundària. Les meves conclusions en aquella època, i continuo avui mantenint-les pràcticament iguals, és que des del punt de vista de les administracions, des del punt de vista dels plantejaments polítics, aquest qüestionament sorgia de diverses fonts que s'entrecreuaven i que tenien una influència variable en funció de les, de les zones. Així, un anticlericalisme, l'associació de la filosofia a l'antic règim eh, i a les tradicions eh, clericals escolàstiques, i una escripció als nous corrents neoliberals i neopositivistes. Això amb diversos pesos, eh, per exemple, a l'estat espanyol o a Catalunya. Una mostra recent la tenim en la polèmica sobre la ciutadania una polèmica que ha tingut un gran pes en l'estat espanyol, però que a Catalunya pràcticament ha passat desapercebuda, perquè els temes clericals, aquí, diem, esperem que continuï així, no són els prioritaris. Això ha lligat a la concepció instrumental de l'educació. En el preàmbul de la LOCSE, que en aquell moment doncs, vam haver de llegir amb atenció, es deia que tota l'educació, tot el sistema educatiu era professionalitzador. I clar, des del punt de vista de la professionalització, la filosofia no serveix per res, perquè no prepara per cap feina en concret. És a dir, aquesta concepció instrumental és la que deixa la filosofia fora, evidentment, si s'aplica d'una manera eh, rígida, estricta. Davant d'això, què podem fer? Eh, això que estem fent, evidentment. Eh, vetllar per l'estat d'opinió social. Totes les matèries tenen el seu pes i la seva influència en funció de molts factors. Algunes per la tradició. La filosofia hem viscut de la tradició, però he estat a punt d'aquesta tradició de no ser suficient. I està de mal dir-ho, però els partits més conservadors són els que han recolzat aquesta tradició. Eh, en algunes èpoques eh, de possibles canvis eh, curriculars. Les matemàtiques no són discutides, al contrari. Eh, la informàtica no és discutida, però no, no és una matèria no sé si heu, si heu, reparat la informàtica, és allò que omple tots els racons de tot el sistema educatiu, però no és una matèria. La història no és discutida, malgrat que les humanitats sí que ho són. Per què? Ens ho podem rumiar. En canvi, la música, que és una cosa fonamental, bàsica, que mou una, una quantitat extraordinària de recursos socials i d'interessos, fins i tot econòmics, doncs la música no, no deixa de ser un, un editament complementari i que ningú hi fa cas a l'ensenyament eh, primari i secundari. Per tant, l'estat d'opinió social és un factor que jugarà a favor o en contra del manteniment de la filosofia. La consistència o coherència interna dels que treballem en això i la feina que fem. Eh, clar, en aquest camp, tants caps, tants barrets. Cada vegada que intentem eh, posar-nos d'acord per fer les coses d'una manera o d'una altra, doncs eh, ens és extremament difícil. Bueno, aquí és eh, una de les qüestions en les quals eh, ens hi juguem al futur. Però finalment, i ja estic d'acord amb el que he dit abans, el sentit que tingui la nostra docència, la, la matèria a l'aula. És només quan eh, tens davant els alumnes i els veus que en ells eh, apareix aquest clic, aquest, aquest moment eh, diferent, especial, no? allò que Sócrates anomenava la ironia maiàutica, eh, Aristòtil en miració o els moderns pedagogs o conflicte cognitiu, és quan tens això davant, quan tu t'adones que allò que estàs fent val la pena i quan hi ha una reacció per part de l'alumne que fa que la nostra feina tingui sentit i que et dona l'impuls per tornar l'endemà a l'aula i l'endemà, etc. Sense aquest feedback, sense aquest retorn, en la pràctica, eh, mantenir una matèria és impossible, encara que s'imposi políticament a la llarga aquesta matèria està condemnada. Per tant, el que hem de fer té un doble, un doble camí. La reivindicació professional, això per descomptat, però també treballar per facilitar que en la nostra acció docent aquesta reacció per part de l'alumne es produeixi eh, més fàcilment. Aquí s'han donat pistes, però és una feina complexa, llarga. Ha dit molt bé el Jordi, no es tracta tant dels continguts com de les problemàtiques però també dels continguts, perquè els continguts estem parlant d'eines, eines intel·lectuals. Sense eines intel·lectuals no hi ha noves solucions als problemes. Jo ja et dic, fa molt temps estic a la tasca de direcció d'un centre, és tota una altra temàtica que podria donar per moltíssimes reflexions, però si una cosa també m'ha donat el fet d'estar a la direcció és veure com en la tasca docent la labor de conjunt és el fonamental. No hi ha cap element imprescindible. No hi ha cap element, cap matèria, ni tan sols les matemàtiques, imprescindibles. Però lancer en l'elecció, la coordinació i la implementació dels diversos elements que intervenen en la tasca docent és la clau de l'èxit. Lancer en l'elecció, la coordinació i la implementació, és a dir, com els portem a la pràctica. Per tant, la docència de la filosofia, la secundària, pot ser un d'aquests elements, un d'aquests elements claus per assolir això que ara... ara es porta a dir que és l'excel·lència en la docència. I això passarà si tenim la inspiració necessària per fer saltar en els nostres alumnes, en aquests futurs ciutadans, fer-los saltar amb ells aquesta guspira que parlàvem abans de la inquietud intel·lectual. Aquesta és la nostra tasca, ni més ni menys. Moltes gràcies. la filosofia no serveix per res, de vegades es diu que la filosofia no serveix per res, i bé, doncs, quan veiem per què serveixen alguns màsters de Sade, francament, volem que la filosofia no serveixi per res, que carambes. Això ha de quedar molt clar. Llavors, eh, us voldria presentar, i segur que tots el coneixeu, eh, el doctor Norbert Bilbeny, un home de l'Ateneu de, de fa molts anys i en aquests moments també degà de la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona perquè la lluita per l'ensenyament de la filosofia a la secundària és també la lluita pel futur professional dels nois i noies que avui en dia estan estudiant a la universitat. Eh, I és també això el que deia abans, no? la, la santa continuïtat, la necessitat de que eh, la filosofia s'entengui com una cadena de transmissió de coneixement d'un coneixement que paga la pena i que dona sentit. Llavors, agrair molt a les universitats catalanes la tasca que estan fent. Eh, suposo que ell us explicarà que el mes de maig també hi ha una reunió a Madrid, eh, precisament perquè a nivell de tot Espanya en aquests moments hi ha una gran inquietud per la qüestió professional de la secundària i del batxillerat. Eh, necessitem molt que la gent estigui a la guait, que la gent estigui mobilitzada, que la gent estigui sabent que potser els de filosofia no ens passem la vida manifestant-nos en coses rares, però que hem de mantenir una continuïtat, que hem de mantenir una seriositat en aquest treball, perquè ens hi van moltes coses, i ens hi van moltes coses com a societat. Per tant, moltes gràcies, Norbert Vivent, per estar aquí, i moltes gràcies no només per estar tu com a persona, que també, sinó per la representació institucional que avui portes. Moltes gràcies, Ramon, per aquesta amable presentació i també per la teva energia i la iniciativa, totes dues coses, com queda ben palès avui que ens has ajudat, ens ajudes a debatre doncs, una qüestió permanent des fa ja tants anys com és la presència i l'eficiència de la filosofia a l'ensenyament. No? Aquí tenim una taula, aquí tenim també al públic, però crec que entre tots plegats constituïm aquestes 85 aproximadament persones d'avui una plataforma, una sola taula, una sola eh, plataforma en un dia, tu ho has recordat, com és un 14 d'abril que sembla que, que és un dia que convoca, que continua convocant. No? De manera que això també ens ajuda a la projecció cívica d'aquest debat d'avui. De, no? Bé, eh, vull també donar el meu agraïment particular a Addoc i els qui han tingut la iniciativa d'aquest acte, l'Àngels i en Ramon, també d'acord amb en Pere Martí, amb la seva feina amb ells no? i amb altres que pertanyeu igualment a, a DOC i avui sou, sou aquí. No? Una sala plena de companys, de, de companyes, això impressiona en el sentit més, més positiu d'alumnes fins i tot. No? tenim alumnes aquí. Jo professors ja no, Això deu voler dir que em faig gran, no? però molt content de ser-hi. Jo crec que una bona mostra que el sistema educatiu actual necessita la filosofia i les humanitats és la crisi econòmica i de valors que estem patint des fa aproximadament cinc anys l'economia, que diu que és una professió i ens ho hem de creure, no ho va preveure i continua, sembla, sense fer-ho. I d'altra banda, ni la ciència ni la tècnica ens expliquen per elles mateixes la crisi actual ni ens orienten per trobar la sortida. Crec que d'això podríem desprendre que un sistema educatiu sense filosofia ni humanitats o aquestes rebaixades al seu mínim nivell genera una societat menys cohesionada i també menys competitiva. A part és clar que aquesta societat es fa menys lliure, menys culta. I la crisi actual ens mostra que un sistema educatiu orientat com crec que ho està. Vers l'economia i la tècnica és un sistema ineficient. D'allò mateix que presumeix, crec que no ho pot fer. És un sistema ineficient. Ineficient per aquestes finalitats bàsiques, per la pau social, per tenir capacitat d'innovar i de produir i per fer-nos més savis i lliures. Ara per ara, sembla que ni els experts en economia ni en tecnologia sàpiguen com treure'ns d'aquesta situació absurda, si m'ho permeteu, que, que viu avui Catalunya i gran part del món, especialment el nostre país, tan absurda com que els bancs, és a dir, el capital, són rescatats i els assalariats, els treballadors, els serveis públics són segrestats. Jo no ho entenc. Jo crec que és un malson, el malson d'una política de reforma sense visió. Perquè almenys que la reforma tingui visió, però si no té visió, malament ratlla. Si la planta que creix, que hauria de créixer, es retalla i no s'adoba, al final la planta es mor. L'antic rector de la Universitat Complutense de Madrid, el doctor Carlos Berzosa, ens deia aquest dia passat, el dia març, a la 29a trobada de l'Aula Castellau de Filosofia, companys i companyes nostres, per tant, en aquesta batalla per la filosofia a l'ensenyament, deia en una conferència el doctor Berzosa, com sabeu, ell és economista, que cada cop més es troba quan va veure els seus companys i amics economistes a casa seva, que hi ha més companys i companyes que no tenen llibres o que en tenen molt pocs, molts pocs a casa seva. I quan els veu al despatx de la facultat, doncs igualment, hi troba a faltar llibres. Diu, trobo que van escassos de van escassos de, de llibres. I quan vaig a la llibreria de la meva facultat, ens deia l'amic Bertosa doncs la dependenta ens diu sort que vostè i altres pocs ens venen a comprar llibres perquè cada vegada venem menys llibres especialment els més joves no ens compren llibres i aquest economista deia això és prou preocupant que els economistes no tinguem llibres que és que no llegim que és que no pensem i deia la crisi necessita pensament i s'adreçava als assistents amb aquesta alerta i aquest recordatori totes dues coses l'economia necessita del pensament no m'estranya el que deia fa poc el doctor Barzós amb aquesta anècdota que acabo de, de referir, perquè ni a la Facultat d'Economia ni a la resta, molt possiblement, no voldria pas tractar malament ningú ni, ni cap centre, ens trobem, ens trobem que no s'ha fet massa resistència. Aquesta derivada de l'educació cap a l'economicisme i la tecnificació. Que estem centrant l'educació en les habilitats, en l'operativitat i que tot això, malgrat el que té de benefici i que el té i l'ha de tenir, que tot això fa perdre de vista els valors, els fins i transformem doncs els mitjans sobre els quals, en canvi, si sí, prestem tota la nostra atenció i interès, els transformem ells mateixos en fins. Crec que de vegades abusem d'aquests recursos de la tecnologia i de l'operativitat els propis professors i professores de filosofia quan els demanem als alumnes que busquin els textos i els clàssics a les pàgines web o eh, a l'aula virtual o a l'espai virtual de la pròpia universitat, ja sé que m'estic guanyant ara en amics, començant doncs, pels companys de, de taula i eh, molts de vosaltres, però quan els recomanem que tot això ho consultin a la pàgina web o a l'espai virtual per comptes de comprar-se per 8 euros l'apologia de Sòcrates o el contracte social i fer-se una petita biblioteca de filosofia que per a un estudiant de batxillerat pot ser de 10 o 12 llibres, com a molt, i per a un estudiant de facultat n'haurà de ser de 40 o de 60, però els llibres bàsics. I que comprar-los no és pas cap baix familiar, i que s'ha de fer l'esforç per no solament tenir-los i usar-los per mitjans doncs, tan accessibles, tan accessibles i que durin com els telemàtics, sinó també doncs, saber que existeixen aquests textos en forma de, de llibre i que els llibres s'han de poder portar a la mà, sigui en paper o sigui també hem de ser transigents eh, de, de, en forma eh, electrònica. I en canvi, quan ens diuen que no hem penjat l'ètica nicomàquia o el sobre la llibertat d'Stuart Mill a l'espai virtual, doncs ens renyen i ens sentim fins i tot culpables de que ens renyin perquè no hem penjat Aristòtil ni Stuart Mill de l'espai virtual en, un, en una facultat de filosofia. Jo crec que això és un absurd. Jo crec que això és un absurd. És a dir, hi ha uns avantatges, hi ha unes eines que no hem pas ni de lluny els professors de, de desqualificar que hem d'usar, però jo crec que de vegades se n'abusa i estem caient en, en situacions... El meu parer, segurament m'equivoco, eh? Segurament però parlo amb sinceritat, com, normalment, jo crec que el meu parer això ens porta a una situació absurda. Cal, doncs, més filosofia, més humanitats i que siguem nosaltres, el professorat, els primers que ens ho creiem i que ho fem creure i, a més a més, que ho fem valer, que hi hagi més filosofia, més humanitats. Crec que el professorat de filosofia i amb filosofia hem de fer veure que amb la intel·ligència tota sola no es fa el coneixement, que amb el coneixement tot sol no es fa el saber, que amb el saber també tot sol no es fa una societat més justa i més feliç. Amb què doncs es fan aquestes tres coses? I disculpeu-me la pregunta retòrica. Amb què es fan el coneixement, el saber i la prosperitat humana i social amb aquesta evolució que acabo de fer, suposo que estarem d'acord, a la felicitat i a la justícia. La filosofia ho explica. Nosaltres hem de servir aquesta explicació filosòfica. I si ens havíem oblidat, ho hem de tornar a explicar. En primer lloc, perquè la intel·ligència es faci coneixement, no n'hi ha prou en fer-la servir, ni amb el domini d'instruments, sinó que el que cal és que ens comuniquem, que hi hagi interlocució i que ho fem sobre uns supòsits compartits, uns esquemes, si voleu, de caràcter cultural. Tanmateix, això ens ho ensenya un filòsof com Plató o un altre com Popper, si esteu d'acord amb aquesta referència. Adán i Eva no van ser expulsats del paradís per ser intel·ligents, sinó per atrevir-se al coneixement i, per tant, per voler-se fer com déus. En segon lloc, perquè el coneixement es faci saber, no n'hi ha prou amb la memòria i la preservació del coneixement, ni amb la recerca en el camp del coneixement i per al coneixement, ni amb això que ara tant s'anomena i es defensa, ni amb la transferència del coneixement. El coneixement pel coneixement porta, potser sóc exagerat, crec que no, porta cap a la tecnocràcia. El coneixement pel coneixement porta cap a la tecnocràcia. És a dir, cap a les universitats com a politècnics. Perquè el coneixement esdevingui saber, cal en una paraula, pensament. Conflicte cognitiu, no? que ens recordava el Pere dels pedagogs, o d'alguns pedagogs, cal pensament. I això de vegades ens n'oblidem, i no fem perquè no ens n'oblidem d'això. Hauríem de recordar, si més no, des de la universitat, que el coneixement necessita sempre de la fertilització del pensament. D'aquest fre, però a la vegada també d'aquest impuls, del sentit crític, autocrític, la reflexió, la lucidesa que també s'ha esmentat abans. No? Jo crec que molt sovint els propis universitaris oblidem això, immersos en aquesta apologia de la societat del coneixement, de les capacitats per al coneixement, de les capacitats cognitives, ens n'oblidem que no hi ha coneixement, ni prou coneixement sense el, el pensament. I això ens ho ensenyen entre tants altres eh, autors com, com Aristòtil o com Bertrand Russell. No? La universitat que no fa pensar i només dona coneixements, que es preocupa tan sols pel coneixement, inclús, com ha de, com ha de fer, per innovar-lo, i, no, i ha de ser així, però aquest tipus d'universitat seria una... Més que una, una universitat, és un centre tècnic. És un centre tècnic i no pas d'educació superior. Galileu no va ser condemnat pel seu coneixement, sinó per pensar diferent i per incitar a un nou saber, és a dir, per combinar el coneixement amb el pensament. Per últim, perquè el saber es faci intel·ligència i coneixement al servei de la felicitat i la justícia, no n'hi ha prou amb el saber erudit ni tanmateix amb el saber crític, sinó que cal, permeteu-me l'expressió, potser és una mica antiga, però jo crec que té futur, cal educació en humanitats. Què vol dir, al meu parer, educar en humanitat? educar en humanitat. És a dir, ser sensibles i fer que se sigui sensible a les persones, als interessos globals de la societat i no només als més particulars. I això ens ho han ensenyat i ens ho ensenyen personatges de l'antigó com Epicur o actuals com Chomsky. Que la intel·ligència, el coneixement i el, i el saber serveixin doncs, per descobrir, per estimar i per fer estimar allò humà, per enfilar les generacions, com tu deies abans, Beltrán, eh? per enfilar les generacions. No? A Sòcrates no el van condemnar per savi, sinó per filòsof, és a dir, per voler que les ciutats i els joves trobessin el millor d'ells mateixos. I acabo doncs, amb aquesta conclusió que no és meva, sinó que me la dona la convocatòria d'avui. Gràcies treure importància acadèmica a la filosofia és anar contra els objectius de l'educació. Moltes gràcies. Bé, eh, Tancarem aquesta primera ronda de paraules amb el president de de la Societat Catalana de Filosofia, secció filial de l'Institut d'Estudis Catalans, Ignasi Rubiró, eh, que ens resumirà una mica el sentit de l'acte. Voldria insistir molt en que aquest és un acte organitzat precisament per gent que normalment no organitza actes reivindicatius. Evidentment, la Societat Catalana de Filosofia, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Ateneu Barcelonès, normalment no anem per la vida muntant manifestacions. I això vol dir alguna cosa. I això vol dir alguna cosa, és a dir, la gravetat de la situació és el que explica també la gravetat i la necessitat de la resposta. I em sembla bastant significatiu que tots els que estem aquí som, diguéssim, ciutadans que paguem impostos, que tenim fills i alguna vegada nets, que portem molt temps treballant, o gent jove que està estudiant molt seriosament a les universitats, i voldria dir que això, que, que no és veritat, aquesta imatge pública que s'intenta donar dels filòsofs com una espècie de desperdigats que a veure saber-ho que faran en la vida, sinó que hi ha gent que està treballant molt seriosament. Eh, a veure, hi ha un problema molt seriós. No? Eh, estem en una societat que vol ser competitiva i els filòsofs volem una societat que sigui convivencial. I això potser a vegades no lliga. No? Això potser segurament no lliga. I nosaltres hem de reivindicar precisament aquest aspecte convivencial, aquest aspecte integrador de la filosofia. Els de la filosofia, últimament, en darrera instància, no volem altra cosa, sinó que ens deixin tranquils, que ens deixin reflexionar, que ens deixin pensar, que ens deixin llegir, que ens deixin expressar allò que sabem i donar a conèixer allò que sabem a les joves generacions. Tampoc em sembla que sigui una cosa tan estranya. No pretenem tenir stock options, no pretenem tenir una sèrie d'històries. Ara, tampoc les volem pagar, eh? Tampoc les volem pagar. Nosaltres no pensem pagar aquesta crisi. I això que quedi molt clar. I per això és important que hi hagi una idea d'organització. Voldria, doncs, tancar almenys la primera part. Després tindrem cinc minuts perquè ens expliquin la segona part d'aquest acte i per si algú té alguna intervenció per fer, però molt ràpidament perquè anem una mica justos de temps. Voldria, doncs, tancar aquest acte amb la presència institucional de l'Ignasi Rovira com a president de la Societat Catalana de Filosofia. Gràcies. I encara una vegada més ens cal tornar a preguntar per què la filosofia o l'ensenyament secundari? Estem obligats a fer-nos aquesta pregunta tant en temps de xàfecs i temporals com els actuals com en períodes de bonança si, si és que n'hi ha hagut algun per a la filosofia. I la pregunta és clau. Només si sabem formular-la ben formulada ens podríem assajar un assaig de respostes, ni que si fos ben provisional. La situació de l'ensenyament a Catalunya i a la vella Europa ens reclama el sentit del per què és necessari la filosofia a l'ensenyament mitjà. Una pregunta que si la radicalitzem més ens demana per què estem defensant la presència de la filosofia a l'ensenyament mitjà o si encara som més radical del tot, és a dir, si anem a l'arrel de la qüestió, l'arribaríem a formular per què la filosofia. És la mateixa pregunta, però amb matisos diferents, amb radicalitats diferents. Sempre la mateixa pregunta. Què té la filosofia que la creguem indispensable? Permeteu-me que busqui quatre dels elements que Jo diria que són essencials, només quatre per assajar, ni que sigui deia provisionalment una resposta. En primer lloc, perquè la filosofia desvetlla la força de la racionalitat. La recerca sistemàtica del perquè de les coses són com són, aporta sistema i rigor a un esperit jove que s'està tot just formant o que s'està encara formant. Sí, la filosofia és una recerca sistemàtica sobre les qüestions essencials dels homes. De molt bon grat, aquesta recerca sistemàtica ha de ser aprofitada pel sistema educatiu, tot i qualsevol, en qualsevol lloc i en qualsevol país, que pugui ajudar a obrir el saber a tots els ciutadans. Segon lloc, la filosofia aporta completesa. El pensar filosòfic reclama que tot problema sigui pensat al màxim de complet possible, no és suficient pensar o observar-ne les qüestions de detall, o només les qüestions satisfactòries o les interessants, o bé aquelles qüestions que podem entendre. Per definició, la filosofia ens reclama exaurir una qüestió, sepiguem fer-ho o no. Tercer, la filosofia aporta l'exigència de diàleg o uns joves que estan permanentment connectats a xarxa social, i més que ho estaran, l'exigència del diàleg rigorós i sistemàtic de totes les qüestions pot ser un gran benefici. Dialogar amb profunditat implica escoltar, parlar adequadament, pensar lucidament, estar disposat a canviar quan l'evidència ho imposa. Dialogar amb profunditat implica pensar la veritat o pensar les veritats. 4. El plaer del saber i el plaer per al saber. Es tracta d'assaborir el saber, de trobar-lo de lectors. La qüestió és mostrar als nostres alumnes un nou plaer que probablement molts d'ells encara no han descobert, el plaer del concepte, el plaer de la idea. És el plaer d'atresorar idees, arquitectònicament ben disposades. I com aquell que es complau la vista doncs, amb un vell objecte que pugui tenir a les mans, tot tocant-lo, o bé aquell que satisfà la vista eh, tot observant una bona obra d'art, o l'oïda amb bones peces musicals, la contemplació del saber, la contemplació d'una idea o d'una arquitectura del saber, pot donar un goig especial a l'esperit humà. Si bé d'aquests quatre elements poden donar tots i donen tots bons beneficis, també és cert que algunes altres disciplines de la humanitat, de les humanitats, poden ajudar a aportar a que els nostres alumnes arribin en aquests quatre elements. Ara bé, com a mínim n'hi ha dos que només els dona la filosofia i que eliminar una part o completament la filosofia de qualsevol sistema de saber en tinc jo que és fer un gran pas però enrere. Anem a veure quins són aquests dos grans elements. Primer, el pensar crític sobre si mateix. Jo diria que és l'única disciplina que comença la seva història preguntant-se què és, per què serveix i acaba 3.000 anys després fent-se la mateixa pregunta. Perquè probablement la pregunta és preguntar-se ella mateixa, perquè posen en entredit totes les seves pròpies, con les pròpies conquestes. Ho fa perquè sap que les seves conquestes sempre són provisionals i que necessàriament han de ser posades en entredit. La clau de la filosofia es troba en aquest preguntar radical, més que en les respostes que pugui assolir. El filòsof ha fet ofici de la necessitat de primer preguntar, després de saber trobar les respostes. Això és el que hem de transmetre als que s'inicien, la força de la pregunta i el no acontentar-se mai en les respostes. Les restes de sabers i les assignatures que configuren la majoria dels currículums sovint porten els alumnes a respostes satisfactòries. I res més que això. El paper dels filòsofs en aquest terreny és portar els alumnes a les veritables qüestions de la vida, mostrant-les de manera radical la insatisfacció que poden produir algunes d'elles i que la força està en tornar a pensar les mateixes preguntes. Sempre insuficients, sempre assajant, sempre intents. Qui qüestiona, si no, les veritats de les ciències i, per tant, la possibilitat d'assajar noves respostes, si no aquells mateixos científics que tenen ànima de filòsofs o bé aquells filòsofs que s'han disfressat de científics. Qui pensa críticament, és a dir, filosòficament, sempre es troba amb la fragilitat del saber. I aquest pensar crític ens porta obligatòriament al segon element que només pot donar la filosofia, que és pensar la totalitat. Amb això no em refereixo a la totalitat de la filosofia o a la totalitat de la seva història, sinó a la totalitat en ella mateixa. Per definició, la filosofia béssa de si mateixa envaeix les altres disciplines, totes. No reconeix fronteres. Necessita la filosofia pensar la totalitat. Només en la totalitat tenen sentit les assignatures. Només en la totalitat de la poesia té sentit un poema. Només en la ciutat té sentit el ciutadà. Només en el context té sentit el text. La filosofia aporta a l'estudiant aquesta necessitat de totalitat i, per tant, la descoberta dels nexes entre tots i cada un dels elements que conformen les totalitats. Només entenem una fórmula, per posar un altre exemple, quan hem entès els elements modulars i només entenem aquests elements quan hem captat la funció total de la fórmula. És en el pensar aquesta totalitat que podem assajar un intent de solució. No hi ha res de més concret que una bona idea si aquesta pensa la totalitat de la cosa. I acabo. La persona que sap beneficiar-se de les grans aportacions que fa la filosofia a la cultura està en disposició de guanyar i de transmetre, facunt, és a dir, críticament, el tresor de racionalitat treballosament guanyat pel gènere humà. No deixarem mai de defensar la necessitat que aquesta experiència profunda de racionalitat treballosament guanyada sigui a la mà de tots els ciutadans, de qui ve, i aquesta és la nostra força aferrissada, de la defensa de la filosofia a l'ensenyament mitjà. Moltes gràcies. Bé, eh, això se'ns ha fet una mica llarg, però en tot cas voldria dues coses. Primer, demanar a l'Àngels Valdó que pugi aquí i ens expliqui una mica eh, la segona part d'aquest acte, que com sabeu Irem fins a la plaça de la catedral per fer unes lectures de textos filosòfics o de, de preguntes d'aquest tipus i, i després eh, convidar els assistents a que si teniu en mig minut alguna cosa que volguéssiu comentar eh, el que passa és que tindrem un problema tècnic i és el tema dels micros. Si us voleu acostar per aquí... Digues, digues. Àngels, per favor, si vols pujar estan i ens expliques... Máster de secundaria. de ciències socials. Era un moment i si no hi havia professor de filosofia que doncs podrien donar aquesta assignatura a qual cosa sembla molt greu. Aquests màsters estan fent eh, sense que no hi havia cap de filosofia de secundària per explicar les seves experiències als alumnes. I a més, és que si no hi ha màster de filosofia, com no hi ha ara, el que passarà és que, clar, hi ha molta gent, eh, no sé, que ha fet el CAP i que segurament està llista de instituts o llista als interits, però que ara un moment que això s'acabarà i la gent que està estudiant a la facultat, com no hi ha màster de secundària, senzillament no podrà, diguem, accedir a... Sí, al... d'acord. Bé, gràcies. A part d'una pregunta, crec que és una aportació i un esperó, eh? un, un estímul. Ja fa pocs mesos que soc degà des del mes d'octubre de l'any passat de la Facultat de Filosofia i ja portava el que era el llistat de temes a promoure eh, com a equip de ganal aquest, la recuperació del màster de de secundària i en filosofia. Eh, I així ho estic fent en contacte permanent amb el vicerrector i amb el rector, però especialment amb el vicerrector que se n'ocupa, de l'àrea acadèmica, que em consta que està negociant amb, la, amb el govern de la Generalitat perquè doncs, es torni a organitzar aquest màster de secundària en filosofia el més aviat possible. Sembla que ja també, no sembla, el Consell és un fet que el Consell Interuniversitari de Catalunya doncs, hi té aquí una, una part molt important pel que fa a la iniciativa i a la programació. I em consta també la sensibilitat d'altres de gans i de ganes, si més no de la Universitat de Barcelona. i més en particular, l'actual degà de la Facultat de Formació del professorat, doncs igual com, com jo mateix em poso l'últim. doncs estem molt preocupats per això i insistint a la nostra universitat eh, perquè, perquè doncs, ella també tingui un paper en aquesta en aquesta recuperació. Es, pots imaginar que com a membre de l'equip de Ganal i, i de Gà eh, ens hi va, ens hi va a la facultat i el seu nombre i qualitat d'alumnes, eh, doncs eh, aquesta re reinstauració de la, del màster de secundària. I, i estem en això. Eh? No, puc, no puc dir res més, però m'ha servit ara aquesta intervenció teva Eh, doncs perquè eh, aquesta setmana mateixa que m'haig de tornar a veure amb aquest vice-rector doncs hi continuem posant fil a l'agulla però clar, arriba un moment en què quan veus que les coses depenen tant d'amunt de, de i no dels centres doncs eh, no és que et desencoratgis sinó que t'has d'armar de, de, eh? de, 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 de paciència i, i d'insistir a la cançó de l'enfadors perquè doncs, no, no, no perdem l'objectiu que, que es demana. No? Alguna pregunta més, per favor? Alguna pregunta més? Bé, doncs, per favor, Àngel, si ens expliques. Primer de tot, agrair-vos al Pere, a l'Ignasi, al Norbert, al Jordi, i al senyor també Lluís Font, doncs per per haver-nos acompanyat i en Ramon en particular que ha estat veritablement un dels motors importants, eh, en la, en en aquesta sessió. I com és habitual, eh, doncs després d'aquesta sessió ja sabeu que sempre hi ha, doncs una mica de cercavila en aquest cas, eh, anirem fins a fins al pla eh de la Seu. I allà, doncs, eh, farem com cada any, doncs una lectura. Espero que tots porteu preparada la vostra frase filosòfica. Llavors farem la lectura tots junts, eh? Eh, no hem pogut comptar, doncs, amb amb el servei amb un servei de l'ajuntament, ha estat impossible. En Ramon doncs va intentar gestionar-ho, però no ha estat possible. Llavors hem improvisat doncs un o, en fi, un megàfon eh, i amb la, amb la pancarta doncs, farem el que podrem. Eh? Eh, doncs espero que ens acompanyeu tots, farem un recorregut si teniu el paper, eh, passarem doncs, eh, per el, el camí arqueològic eh, de la plaça de Madrid, agafarem Francesc Pujols oi? Farem una mica de... i tornarem després pel carrer de la Canuda, fins a arribar doncs, al Pla de la Seu. Eh? Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i en fi, ens retrobem immediatament. Un moment, plau, El doctor de Ricabra té una pregunta. Ha estat una mica complicat. Ha estat una mica complicat. I aquesta és una part, de, aquesta és una part dels nostres problemes. I aquesta és una part dels nostres problemes. Necessitem crear ressò social de la filosofia necessitem crear ressò social de la filosofia. I aquí, evidentment, la vostra, la vostra complicitat és fonamental. I esperem que aquesta complicitat es manifesti després quan sortim al carrer i a cada moment... I a més, necessitem també que cada vegada les classes de filosofia engresquin més els xavals, engresquin més els nanos, perquè la nostra única possibilitat d'existir és un professorat ben format, un professorat amb ganes de treballar, un professorat amb empenta i amb confiança en ell mateix. Moltes gràcies per estar aquí. Visca el 14 d'abril. Visca la filosofia.